Hola, nois i noies, benvinguts un dia més a la comunitat catalana de Nintendo, nintendohype.cat. Soc en Mironet i avui, tot i que jo posi la veu, molta gent de redactors, molta gent de la comunitat ens ha ajudat a fer aquest especial de Wario. Si per alguna cosa es caracteritza Nintendo a l'hora de dissenyar les seves mascotes característiques de la casa, és perquè era una gran quantitat de personatges principals, però sobretot, també, de secundaris, que disposen d'una profunditat personalitzada molt interessant. Cada protagonista, cada antagonista i fins i tot cada enemic han estat dissenyats per norma general amb un lore i una història darrere fons amb molt sentit i que quadren a la perfecció amb totes les seves aparicions que duen a terme els jocs propis, o no, de la companyia. Un d'aquests personatges és, sense cap mena de dubte, Wario, el personatge creat per Hiroshi Kiyotaki, que aparegué per primer cop a la història el 1992 al videojoc de Super Mario Land 2 6 Golden Coins de Game Boy. Sí, sí, la totxo. Com a antagonista final de l'aventura. A partir d'aquí, l'excèntric rival de Mario i Luigi, que es vol fer la competència directa degut a l'enveja que sent per a ells i pels seus èxits, tot i tenir un equilibri molt visible entre fer el bé i el mal, va dividir la seva carrera multimèdia dins del món dels videojocs en dos camins ben diferenciats. Començaríem per la saga Wario Land, la franquícia dedicada als jocs de plataformes amb el Wario com a protagonisme total i de la qual ja en parlarem més endavant. I per altra banda, la saga WarioWare, una saga molt més experimental on el nivell de jugabilitat pren el protagonisme total a l'hora d'enfrontar-se als minijocs que ens proposa i on se'ns presenten una sèrie de nous personatges únics i exclusius de la saga, com Dr. Krigor, Mona, Katiana, 18 Ball, 9 Ball, 5 Ball, i un llarg etcètera que us animem a descobrir introduint-vos als mons surrealistes d'aquesta altra franquícia. Hem fet un especial de la saga Wario, en aquest cas molt centrada en WarioWare, amb la senzilla raó perquè costa molt avui dia saber quins són els videojocs que han sortit d'aquesta saga i per quines plataformes. I és que tot i que estic segur que molts veu que la coneixeu o fins i tot l'heu jugada amb demos o us heu comprat els jocs, hi ha molts jocs que no van sortir en format físic i que han estat a l'store de les seves respectives videoconsoles. Trobaríem 13 versions de WarioWare des de Game Boy Advance, que era la primera aparició d'aquesta saga, fins a GameCube, DS, Wii, 3DS, Wii U i, evidentment, el joc que sortirà en breus, Nintendo Switch. WarioWare in Mega Micro Games. Llançat a Europa el 23 de maig de 2003, és el primer joc de la saga creada amb la premissa que Wario crea una empresa de desenvolupament de videojocs, WarioWare in, amb la intenció de guanyar molts diners. Però per tal de guanyar-ne encara més, només crea minijocs que vol vendre a preu complet. Al set de Game Boy Advance, els controls eren a base de creueta de moviment i els botons de la consola. WarioWare in Mega Party Games. Va arribar a GameCube a Europa el 3 de setembre del 2003 i a grans trets és un port del primer joc contenint tots els minijocs de la Mega Micro Games i algun d'extra però sense mode història i centrat absolutament en el mode multijugador. El joc hi col·labora activament l'empresa Intelligent Systems, societat que es convertirà a partir d'aquí en la desenvolupadora activa en la creació dels videojocs posteriors de la saga. WarioWare Twisted,
14 d'octubre de 2004 a Japó i 19 de maig de 2005 a Amèrica. El cartutx incorpora sensor de moviment i vibració, pel qual la quantitat molt raonable de videojocs de l'aventura s'havien de resoldre movent activament la consola, a part dels botons. No va arribar mai a Europa, degut a que el cartutx porta una petita quantitat de mercuri que provoca l'efecte de moviment i la comunitat europea ho va considerar especialment perillós per la seva distribució. Com heu pogut veure, la saga WarioWare va tenir presència tant en el mercat portàtil amb Game Boy Advance i al mercat sobre taula a GameCube. Evidentment, Nintendo seguia evolucionant les consoles i va incorporar el tàctil de la pantalla. Així doncs, i veient una mica l'estil de joc, sabíem i sabríem que tindríem un WarioWare amb controls tàctils. Per això existeix WarioWare Touch. Es va llançar a Europa l'11 de març de 2005 i va ser un dels llançaments estrella que va acompanyar la Nintendo DS durant el seu llançament i primers mesos de vida. Al seu moment va ser el joc que, segons la crítica, explotava les característiques de DS a la perfecció, ja que s'utilitzava la pantalla tàctil i fins i tot el micròfon per superar els minijocs. Va superar les ventes fins i tot a Super Mario 64 de DS. Un perfecte èxit. Evidentment, Nintendo acaba incorporant moltíssimes altres característiques de les seves consoles. Després de provar el Touchpad, arriba Wii. I evidentment, com podeu imaginar, després de veure els trets característics de la saga, sabríem que a la saga Wii podríem fer el canelo movent els mandos amunt i avall. Per això existeix WarioWare Smooth Moves. Primer joc de la saga Wii, arribant a la consola el 12 de gener de 2007 a Europa. No té gaires característiques innovadores, més enllà d'aprofitar al màxim el punter de moviment característic de la consola i haver de fer les accions en si en menys de 5 segons. Però incluïa més de 200 minijocs i, a més, se'ns va fer una edició especial de Nintendo Select a preu reduït per arribar a molt més públic.
Com us hem comentat al començament del vídeo, no tota la saga de WarioWare la podem trobar en format físic. I aquí ens arriba el primer joc que serà completament digital per Nintendo DS. És el sisè joc oficial de la saga, WarioWare Sniper. Arribarà, com us deia, en exclusiu per Nintendo DSi i el seu sistema de distribució DSiWare. Es va llançar a Europa el 3 d'abril de 2009. No disposa de tanta quantitat de minijocs ni pes argumental com els anteriors de la franquícia, però té la característica de fer servir la càmera de la consola, ja que s'han d'utilitzar els moviments del cap o de les mans del jugador per superar els minijocs. I per això hi ha més temps per superar-los. S'ha de fer servir en condicions de molta llum, perquè si no, la DSi no reconeix bé els moviments. Com sempre, la saga WarioWare innovant amb les consoles i esperem que això continuï fent durant molt de temps. Birds and Beans, aplicació en solitari. Remake dels minijocs de Pyro i Pyro 2 del joc de WarioWare i Mega Micro Games. Sí, sí, el joc que va sortir per la Game Boy Advance. Va sortir exclusiva en digital de DSiWare de Nintendo Switch, igual que el WarioWare Snapper que abans hem vist, el 3 d'abril de 2009. I també va arribar en digital a l'eShop de 3DS el 7 de juliol de 2011, dates europees. Valia 200 Nintendo Points, com trobem a faltar els points de Nintendo, i ocupava de 20 a 30 blocs depenent de la regió de la consola. Seguint amb els llançaments digitals de la saga, Paper Airplane Chase va arribar per Nintendo DS al DSiWare el 3 d'abril de 2009. Va ser un remake d'alguns minijocs del Mega Micro Games que ja havia sortit en anteriors consoles i valia 200 Nintendo Points. Ocupava també entre 20 i 30 blocs depenent de la regió de la consola. WarioWare Do It Yourself. Arribant el 30 d'abril de 2010 a Europa, és el setè joc oficial de la franquícia. A part dels minijocs que Nintendo incorpora oficialment al joc base i que s'havien de superar tant amb els botons com a la pantalla tàctil, el més interessant del títol és que permetia crear minijocs als jugadors i jugadores, des dels gràfics fins i tot a la música, i es podien enviar i rebre minijocs d'altres jugadors i jugadores mitjançant la xarxa Wi-Fi de Nintendo, la CWF. La companyia també va aprofitar el sistema per crear nous minijocs i enviar-los als posseïdors de jocs a través de la xarxa. Això quasi seria un equivalent al que és Mario Maker a dia d'avui. Podríem dir que això eren les beceroles de Mario Maker. Així, moltíssima gent es va dedicar a intercanviar els seus minijocs i crear-ne de nous. El WarioWare Do It Yourself no només va arribar a la versió portàtil de la consola, sinó que Nintendo també va llançar de forma completament digital per Wii el WarioWare Do It Yourself Showcase. Va arribar, com us deia, el 30 d'abril de 2010 a Europa en exclusiva per Nintendo Wii i costava 800 punts a l'eShop de Wii. Era bàsicament una aplicació que permetia descarregar els videojocs creats al WarioWare Do It Yourself i jugar-los a Wii amb els controls de moviment. Està considerat com el vuitè joc de la saga, tot i ser una còpia de l'anterior de DS. Com heu vist, la saga WarioWare ha intentat aprofitar sempre tot tipus d'innovacions de les consoles. Bufar amb la Nintendo DS o fins i tot la 3DS, moure la consola com hem vist en el primer joc de Game Boy Advance, els punters de la Wii
I en aquest moment arribem a Wii U, una consola que, com recordareu, tenia un tabletomando, el Gamepad, que era completament tàctil, que també tenia sensors de moviments, i tothom pensava que aquí un joc de WarioWare podria tenir una presència i una activitat boníssima. El problema va ser que va sortir a Wii U, no va vendre massa, i el desenvolupament de la saga WarioWare dintre d'aquesta consola no va acabar d'explorar. En aquest moment, us heu de situar, el 28 de juny de 2013 ens arriba Game & Wario. Un joc que és possiblement el més senzill de la franquícia, ja que només disposa de 16 minijocs. Va passar sense pena ni glòria per la consola, com la consola per desgràcia, i alguns dels seus minijocs estaven destinats molt al multijugador, però no van acabar d'explotar en cap moment la característica de Wii U més enllà de poder-se jugar des de la pantalla del Gamepad. Tota la saga té una ovella negra i sembla ser que Game & Wario per Wii U és l'ovella negra d'aquesta preciosa i divertida saga. Després de freda, sempre ve una de calenta, i és que va ser el 2018 que es va anunciar WarioWare God per Nintendo 3DS en la finestra d'un Nintendo Direct el 8 de març de 2018. Es va llançar, de forma exclusiva per la 3DS, el mateix any, el 27 de juliol, i va ser un dels últims títols de l'exitosa consola 3DS. Disposa de més de 300 minijocs entre remasteritzacions dels jocs anteriors i novetats del títol, i és segurament el joc de la saga que incorpora més opcions a nivell de jugabilitat, ja que els minijocs es poden superar amb botons, creueta, pantalla tàctil, micròfon i el giroscopi incorporat a la pròpia consola. També cal destacar que és el primer joc que està 100% doblat al castellà. Tot una joia que cal jugar i retrobar. És molt fàcil, pots jugar amb companys i t'ho passes molt bé jugant de forma solitària. WarioWare Get It Together. Finalment, el 2 de setembre de 2021, ens arribarà l'última entrega de la saga WarioWare, a Nintendo Switch. Un títol que, com l'anterior de 3DS, està totalment doblat al castellà, i retornen tots els personatges clàssics de la franquícia, cadascun amb una forma concreta de moure's i, per tant, tindrem diverses maneres de superar els minijocs. Amb una presència molt interessant dels modes multijugador, esperem que aquest llançament compleixi amb les expectatives que els fans i les fans de la saga esperen de WarioWare. A més, si no coneixeu la saga, us recomanem molt que aquest últim, el WarioWare Get It Together, li feu una ullada, ja que disposa d'una demo a Nintendo Switch, que va sortir fa poc més d'un parell de mesos o un mes, i podeu provar realment lo bizarro que és aquesta saga, lo boja i extrovertida que és, i lo divertida que pot arribar a ser jugar amb amics o fins i tot en solitari. Arriba en format físic i crec que és una gran oportunitat perquè molts de nosaltres que no hem conegut aquesta saga, que volem aprendre d'ella i entrar en ella, és, jo crec, una gran porta d'entrada per aquesta saga i per poder passar-vos-ho bé en solitari o en família. La veritat és que ens ha agradat molt portar-vos aquest especial de la saga WarioWare. Creiem que és una saga que pot tenir molt recorregut d'aquí en endavant. Creiem que WarioWare és un joc, el Get It Together, aquest últim que sortirà per Nintendo Switch, que com us comentàvem teniu la demo a la Switch, és un joc que hi té molt d'amor, i la veritat creiem que és un joc que pot fer entrar moltíssima gent a aquesta saga, ja que hi ha molt poc contingut com WarioWare, és molt diferent, i no només a Nintendo, sinó a tot arreu. És un joc molt fresc, mai saps per on et pot sortir, és molt diferent a un Mario Party, tot i que és un joc party entre cometes, i a més és un joc que es pot arribar a jugar sol, ja que és un joc molt ràpid i molt frenètic. De veritat, espero que us hagi agradat molt aquest especial. M'agradaria agrair, jo només he posat la veu, tota la resta ho ha fet Frank i companyia, gent de redactors, gent que ha col·laborat aportant els vídeos, moltíssimes gràcies a tots per estar per aquí. I després ja acabar tancant el vídeo com no podia ser d'una altra manera, que som la comunitat catalana de Nintendo, Nintendo.cat. Ens podeu trobar a la web, a Discord, Twitter, Telegram, Instagram i no sé, a tot arreu, ens podeu trobar a tot arreu. Som gent molt, molt oberta, que estem disposats a fer moltíssimes coses amb vosaltres, i espero que pugueu seguir-nos i gaudir dels nostres vídeos. Així que, moltes gràcies i fins la pròxima.